L'àrea de formació es troba polint els darrers detalls abans de reprendre la seva oferta d'activitats pel curs 2020-2021, totes adaptades a les normatives i protocols de seguretat arran de la pandèmia de la Covid-19. Els cursos i tallers de dansa, ceràmica, dibuix, teatre, cuina, sardanes, gralla i timbal, així com el buc d'assaig, se centralitzen al Centre Formatiu Gil Cristià i iniciaran el pròxim 21 de setembre, una setmana més tard de l'habitual, per tal que les famílies s'adaptin a la tornada a les escoles. L'única excepció és la de l'Escola Municipal d'Idiomes, que començava les classes aquest 14 de setembre a la planta baixa de l'Hort d'Iglesias. Les dues ubicacions, que han dissenyat circuits específics d'entrades i sortides per evitar encreuaments de grups i aglomeracions, segueixen els mateixos protocols proposats pel Departament d'Educació als centres escolars. Per tant, serà obligatori dur la mascareta posada en tot moment, s'habilitaran punts dispensatoris de gel hidroalcohòlic i se separaran les taules i pupitres amb el corresponent marcatge a terra per garantir les distàncies de seguretat. Abans d'accedir a les aules es prendrà la temperatura als alumnes, que hauran de signar una declaració de responsabilitat individual sense la qual no es permetrà en cap concepte prendre part en les activitats. També entre classe i classe es dedicarà un quart d'hora a la desinfecció completa de l'aula. Els grups, mentre es fa una classe, fins que no surt la classe i surt fora a l'exterior, no pot entrar l'altre grup a la classe. Llavors hi ha aquests minutets que es netegen les taules i es desinfecta l'aula i s'obren les finestres un ratet. Les famílies no podran entrar a l'edifici del Gil Cristià. Seran els propis professors els que recullin els seus grups a l'entrada de manera esglaonada i els condueixin a les classes. L'única excepció es troben els nens i nenes d'iniciació a gotes d'art, que s'acompanyaran d'una persona de la seva unitat familiar. Precisament, i pel que fa a una de les apostes més potents de la regidoria, la formació en dansa, s'han aplicat una sèrie de mesures addicionals, com la instal·lació de penjadors i armaris a l'exterior de cada sala d'assaig per tal que els infants entrin només amb l'imprescindible, el tancament dels vestidors, fet que implicarà que la canalla vingui vestida amb la roba esportiva de casa, o la sectorització dels propis espais. En termes generals, i malgrat la situació actual, Formació ha vist augmentar les inscripcions a les seves activitats respecte al curs passat, especialment durant els darrers dies. Hem notat un increment d'inscripcions, això sí, hem notat un increment d'inscripcions tant com d'anglès com les activitats del Gil Cristià. No sé si això és perquè la gent potser no els porta fora o saps? I notem també que ara a l'inici de curs ens ve a preguntar molta gent. Jo suposo que era la incertesa aquesta de veure com començava tot i veient que comença bé i que ho podem tirar endavant, la gent ara s'anima a apuntar els nens. Les inscripcions encara es poden formalitzar, ja sigui a l'edifici de l'Hort d'Iglesias per les classes d'anglès o bé al Centre de Formació Gil Cristià per la resta de propostes.